buenas tardes. Barri TV ha desplaçat les seves càmeres aquí a Serenal. Estem a la plaça de Reina Maria Cristina i volem pulsar l'opinió dels mateixos veïnats referent a lo que han plantejat en el Consorci de la platja de Palma per fer la remodelació de la mateixa. Tenim amb nosaltres a Etel Ruiz i la pregunta va dirigida primer a ella. Què n'opina de la remodelació que se vol dur a terme dins la platja de Palma? Bueno, la remodelació jo trobo que està bé mentre no s'afecti particulars que els hi pugui fer un mal a casa seva. I després de remodelar les coses i això, pues, trobo que ha de quedar bé. Serenal necessita una neteja. O sigui, la remodelació la veu positiva sempre que no afecti. En aquest sentit, a tu o a familiars teus afecta aquesta remodelació? Sí, a nosaltres en particular vivim un carrer tancat i el mos obrin. Ara te voldríem demanar un favor. I és que si mos vols ajudar a fer l'enquesta aquesta que t'han fet nosaltres a tu. Bueno, vale, sí. Ja endavant, t'atreveixes, no, Bara? Vinga, sí. Encantat, idò. En a mi, gràcies. Molt bé. Hola, bones tardes. Bones tardes, com estem? Molt bé, gràcies. Me podria dir el que vostè opina damunt la reforma que s'ha de fer a Serenal? Bé, jo realment puc dir molt poques coses. He anat a una reunió i el que jo veig i diuen i veig damunt la premsa, hi ha moltes contradiccions i la veritat és que estic una mica embuat. Bueno, la reforma és necessària, això està clar. També hi ha que haver el modo i la forma. Lo importante seria que tot el món s'informara, comprovara en què l'afecta i si cree necessario que tendría que canviar presentando las delegaciones, que las presente, porque de eso depende el futuro del proyecto de la Playa de Palma. Estic content que se faci una cosa així, perquè Serenal està molt deixada, molt, molt bé, diguem, està molt malament. Hombre, això si la féssim bé, i estaria bé, des de luego, però ja no ho veig. Sí, parece que ser que va a ser fantástico todo, ¿eh? Muy, todo muy renovador, muy... Tiene mucha, muy buena pinta. Yo opino que tendrían que hacer más reformas en las casas y no tirar tantas casas. Me parece, por un lado bien, para la gente que necesita trabajo, y por el otro lado mal, porque si la gente que vive ahí no le dan soluciones, las está jodiendo, me las va a venir pronto. Me parece mal porque hay mucha gente que le van a tirar su vivienda. No sé cómo estará el caso, si le van a dar lo que valen su vivienda, su terreno. Y otra, y me parece bien porque le van a dar una poquita más vida, porque tenemos muy mala imagen de la Arenal, por ejemplo. Nosotros pensamos que realmente se ha de hacer una feina importante a la Playa Palma para recuperar el turismo que ha vengut durant aquests anys. Realment és necessari que hi ha una degradació d'una sèrie de zones que és molt important que es faci un pla serio i realment és molt important que se dugui a terme. Ara, tal vegada, sí que s'ha de mirar una miqueta més què és el que convé més tomar i què és el que convé més no tomar. Vull dir, això tal vegada s'hauria d'haver fet una miqueta més de consciència o xerrant una miqueta més amb la gent. La veo muy bien, la veo correcta por decir como lo que tenemos aquí enfrente, aparte de que da mala vista el peligro que corre, como aquello colgando en tiempos de lluvia, tormenta, le puede caer alguien, y luego en todas estas viviendas sin cerrar lo que hay es ocupa y cuestiones de drogas y cosas de esas, o sea que debería hacer una limpieza. ¿Sabe si a usted le afecta de alguna manera? Concretamente no estoy seguro si me cogerá o no, pero si me cogiera también hay que adaptarse a lo que obliguen. De moment tenim la part del torrent final del club, que veurà sotmesa una remodelació, incloent un passeig que creuarà per damunt del torrent del club i que després bordejarà el club, que bueno, també d'altra banda serviria una miqueta per millorar aquesta zona, que sí que realment està una miqueta degradada. Creo que no estoy muy informada, pero creo que sí. Sí. No, yo gracias a Dios, pues sí, que yo no salgo afectada de esto. Gracias a Dios no me afecta, pero hay gente que conozco yo muy cercana a mí que sí que la afecta. Sí, afecta a mi manzana inicialmente y en principio han dicho de que van a hacer reformas no solo por fuera del edificio, sino también por dentro. No, a mí no.
No, jo crec que el problema que tenim és que aquesta informació malament l'han donat, nosaltres no l'han agafat, no sé per què. Sí, mi calle es una calle cortada, la van a abrir para que puedan acceder los vehículos por ambos lados. Vamos a presentar un recurso, los vecinos, porque no estamos de acuerdo. Bueno, particularment crec que no, però tampoc vull dir-ho cert, però crec que no. Etel, això ha estat una monada, anem beníssim. Moltíssimes gràcies per la teva col·laboració. Moltes gràcies. Quan estem a la teva disposició i si te'n requerim un altre dia, confiem en tu. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu, de veres. Gràcies.